Molt bé. Doncs per avui ja hem acabat. Coi, Seta, què cardes? Oh, mira, estic aquí posant la mà al foc per en Narcís Serra. Coi, doncs vigila que no et cremis, eh? Que el fiscal diu ara que quan en Serra estava a Catalunya Caixa va fer un forat de 720 milions. La justícia està polititzada. Però què t'he de dir, a tu? A més, confio plenament en Narcís. No em cremaré. Miquel, estàs bé? Sí, sí, perfectament. Adéu. Adéu, adéu. Però és que em sembla que et faràs... No, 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 marxa, marxa. Molt bé. Adéu! Sí, sí. I tu què fas gravant encara? Para de gravar! Que posis les pífies, hòstia!